Montse, me la vols vendre o no? Ui, perdoneu. Perdó, Cris. Julio. Perdoneu, parem. Cris, estàs bé? Què tens, Cris? Toquem una ambulància, sisplau, estàs bé? Què passa? Cris. Podem portar una mica d'aigua? És un infart. Obre els ulls. Hem trucat a una ambulància. Això ha estat una ficció, però ens pot passar en qualsevol moment. A Catalunya, cada dia s'activen 12 codis infart com aquest i 22 codis ictus. Aquest 18 de desembre, la Marató de TV3 i Catalunya Ràdio per la salut cardiovascular. Quan el cor s'atura, la Marató sempre batega. Aquest any, col·labora amb la Marató de TV3 per la salut cardiovascular.